Descens de la sinistralitat a les carreteres de la demarcació de Tarragona, que han passat de 39 a 36 morts en un any. D'altra banda, es continua millorant les xifres d'abans de la pandèmia, ja que hi ha 4 morts menys que el 2019. Tarragona és la segona demarcació amb més defuncions i la tercera pel que fa a la millora interanual. L'Alt Camp i el Baix Ebre són les comarques amb més defuncions, 8, mentre que les carreteres amb més mortalitat a les comarques de Tarragona són la N340 amb 4 víctimes i l'AP7 amb 6. Cal dir, però, que l'autopista de la Mediterrània ha millorat substancialment en termes generals a Catalunya. D'aquesta manera, tot i ser on més sinistres mortals hi ha hagut, es consolida la reducció de la sinistralitat amb un descens de prop del 40% respecte al 2022, una xifra idèntica a la del 2019, abans de l'alliberament dels peatges. Arreu del país s'han produït 135 accidents mortals que han posat fi a la vida de 152 persones, més de la meitat de les quals eren col·lectius vulnerables com motoristes, vianants o ciclistes. Finalment, pel que fa al gènere dels difunts, un 80% són homes, majoritàriament de 35 a 54 anys.